9 d'octubre, Diada del País Valencià. Jornada festiva però també reivindicativa. El moment de treure al carrer les nostres demandes com a poble. La Intersindical Valenciana ha tingut un protagonisme especial en la convocatòria d'enguany. Per al sindicat és fonamental reclamar, tant al govern central com al Consell, una sèrie de polítiques necessàries perquè avancem com a poble. Avui és un dia clau per a reivindicar una vegada més i com sempre un finançament adequat a les nostres necessitats com a poble i la capacitat de començar a ser realment el país que volem. Que exigim als polítics valencians i sobretot al govern central un finançament just per portar endavant unes polítiques socials, inclusives, transparents, públiques i de qualitat. Sense els diners que necessitem els valencians i les valencianes, difícilment es poden implementar totes les polítiques que necessitem per fer efectiva la igualtat de gènere i una societat més feminista. Que el sistema posibilite la sostenibilidad a nivel medioambiental, pero también a nivel económico, social, cultural. Juntament amb el nou model de finançament, la Intersindical també aposta per la igualtat lingüística. Intersindical Valenciana reclama al Consell una llei d'igualtat lingüística que acabi amb la discriminació del valencià. Mesures fonamentals per construir el país que volem, com diu el lema de la manifestació d'enguany. Una marxa que es va viure amb certa tensió per la presència de grups d'ultradreta que van intentar boicotejar-la.